Avui som aquí, a la Rambla Nova, per descobrir què sap la gent de Tarragona sobre neurociència. Acompanyeu-me. Perdó que teniu 2 minutets. Estic fent un projecte de divulgació científica i perquè em respongueu unes preguntes sobre neurociència. Us animeu? Sí? Començarem amb una de senzilleta. Com es diuen les cèl·lules que formen el sistema nerviós? A, astròcits, B, neurones, C, micròglia o D, totes són correctes. Clar, les neurones estan al cervell, però el sistema nerviós... de l'altre. Totes són correctes, no? Sí. Amanes? Ostres, Totes són correctes. Sí? Vale. Totes són correctes, va. Sí? Doncs ja heu jugat bé, perquè totes són correctes. La paraula neurones heu dit, seran aquestes? O Jo ja la heu pensat? microglia i els ostròcits també. Ah, molt bé. Bueno, comencem bé, no? Sí. Vinga. Ara us ensenyaré una imatge, que són uns fotogrames extrets d'una pel·li que es diu Alguien voló sobre el nido del cuco, que és del 1975, crec. Què creieu que li estan fent amb aquest senyor? Qui és el que té? Té unes coses al cap. Algo que li provoqui dolor. Sí. Hòstia, jo diria Com electroshock. Sí, un electroshock, algo així, sí. Com descàrregues elèctriques o algo així petitones, no? Sona l'electroshock. Bueno, concepte sí. El concepte correcte seria teràpia electroconvulsiva. Es genera electricitat a través dels 2 electrodes al cap, al cervell, per reactivar circuits neuronals que puguin estar atrofiats o que puguin estar com debilitats. Creieu que a dia d'avui encara se segueix fent al sistema públic de salut, per exemple? Crec que no. No sé, potser algun psiquiàtric, molt, però de manera molt esporàdica o és alguna cosa molt radical, no sé. Sí, Sí? Ai, doncs jo crec que no. jo crec que sí. He de dir que se segueix fent, però no es fa així. Vale. Vale, no es fa així. Al llarg dels anys s'ha vist que en molts casos no tenia cap tipus d'utilitat ni cap cosa positiva per la persona. Però sí que hi ha alguns casos de depressió i d'esquizofrènia en els que s'ha vist que funciona. Després d'unes quantes sessions recuperaven molt la funcionalitat. I que també està molt estigmatitzada per culpa de pel·lis com aquestes, no? Que perquè ho ensenyen sempre que ho fan així, però després de la realitat es pot aplicar d'una altra manera. Passarem a l'última pregunta, una afirmació i us donaré 4 opcions. Vale. La salut mental només pot empitjorar en persones dèbils o amb una infantesa difícil. Cert, només si no tenen suport social, depèn de la genètica, o fals, pot afectar qualsevol persona. Jo crec que pot aportar... Sí, és fals. Falsa. Jo crec que qualsevol persona. Molt bé. Aquest era un mite sobre la salut mental, però realment la salut mental ens afecta a totes, a tothom, i ho vivim en el dia a dia, totes i cada una de nosaltres. Doncs això és tot. Moltes gràcies. Doncs això és tot. Aquestes eren les 3 preguntes. Ha sigut per tant o no? No, ho farà pitjor. Almenys alguna cosa heu après? Bueno, ja heu après que hi ha alguna més que les neurones, el sistema nerviós, i el que és l'electroshock i la teràpia electroconvulsiva. Que vagi molt bé. Moltes gràcies per participar i res més. Que vagi molt bé.